Des de la Comissió Feminista del Boulder de la Fusteria s'ha organitzat el segon Open Block Nomics. Després del gran èxit de l'última edició, s'ha tornat a organitzar una competició amistosa on dones i persones d'identitats dissidents han pogut escalar 30 blocs situats a la Fusteria i a la plaça de les dones treballadores. El format de competició és una mica l'excusa per juntar-nos i passar-nos-ho bé. Hem fet diferents nivells. Al principi del matí, des de les 11 fins a les 2 del migdia, farem la classificatòria, on tothom pot provar tots els blocs i van sumant punts. Llavors dinarem totes plegades i després farem les finals. I llavors la final és una mica el show i l'exhibició de les noies més fortes que han vingut a demostrar el bé que escalen. I llavors també s'hi generen com un ambient molt maco que estem allà animant-nos totes i fent-nos-ho molt bé. Al Boulder ja hi ha tons en diverses franges horàries on només escalen dones i persones amb identitats dissidents. Des de la Comissió Feminista es vol garantir un espai segur i lliure de violència. L'escalada és un ambient que des de fa molts anys ha sigut molt masculí, ha sigut molt difícil fer-nos lloc en aquí, no? I això és una forma també doncs, de dir aquí estem, no? I venim a ocupar espais, i sobretot espais públics. L'Open Nomics ha comptat amb plafons de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya.